A Valldemossa, l'Ajuntament gestionarà el nou centre de dia i nit que ha quedat inaugurat avui de matí. 26 places en total que seran posades a disposició de la gent gran del municipi. El centre, que donarà servei a més d'un centenar d'usuaris, està construït a l'antic convent de les Franciscanes, tancat el 2007 i cedit ara al poble. La conselleria ha invertit en les obres 945.000 euros en col·laboració amb el plaer del govern central. Les instal·lacions començaran a funcionar a partir del mes de maig i consten de servei de rehabilitació, menjador i també un hort. Aquesta reforma està molt ben feta i nosaltres, les franciscanes, estem molt contentes que sigui per la gent major del poble i per bé de tots els que necessitin l'ajuda de la societat.